Ona, on ens espera la directora de CaixaForum, Maria Glòria Oliver Martí. Benvinguda a Carrer Major. Bona tarda, Gemma. Encantada de tornar a estar a Carrer Major. Un plaer. Sí, exacte. Els nostres oients potser saben que ja vam entrevistar-vos per parlar doncs, de la programació del trimestre anterior. I justament, com que hem encetat nou any, nova programació, i ens ve molt de gust que ens expliqueu doncs, aquestes propostes tan interessants que oferiu. Doncs amb molt de gust, com bé dius, encetem un any. Com sabeu, intentem no parar mai, menys el moment de l'agost. Així que el gener comença doncs, amb propostes doncs, molt variades. Doncs, per exemple, tenim ara en aquests moments, com sabeu, la proposta expositiva de Miralls dins i fora de la realitat. I en el marc d'aquesta exposició doncs, estem gaudint d'un cicle de conferències de caire científic que porten per títol el reflex de la ciència. Aquí doncs, tindrem l'ocasió de comptar amb especialistes com astrofísics i també biòlegs que ens parlen de totes aquestes utilitats que ens estan donant els miralls en el nostre dia a dia i que han permès doncs, conèixer els avenços tant en el camp doncs, de les ones gravitacionals com els telescopis i també, per què no, doncs, a la microscòpia, no? Allò que permet fer visible el que és invisible, però que és tan necessari. Aquesta és la primera proposta que estem tenint en aquests moments i que doncs, també li seguirà en el caire de ciència per anar-t'ho oferint una miqueta per blocs també el cicle de paraules de ciència, que és ja un clàssic, és un cicle que barreja ciència i literatura i proposa doncs, aquest format de tertúlies científiques en el que es pretén crear aquest vincle, aquest acostament entre la comunitat científica i la societat. En aquest cas parlarem de temes com l'evolució humana, com col·lapses de processos biològics com pot ser el climàtic, la pèrdua de vida o el procés hídric. I, en definitiva, doncs, ens trobem doncs, amb unes sessions que ens proporcionen ciència, actualitat, reptes socials, divulgació, perquè són a l'abast de tothom, i també doncs, ens parlen de carreres científiques, que això també és un tema que ens agrada molt propulsar de cara sobre sobretot a les persones més joves, que és un dels grans públics que acudeix a aquestes cites. Mm-hmm. També pels més... Sí. En aquest moment...